Els veïns de la part baixa del centre històric de Berga, carrer del Vals, plaça Sant Ramon, carrer mossèn Comelles i mossèn Huc, han creat l'Associació de Veïns de Sant Ramon amb l'objectiu de coordinar-se, organitzar-se i reclamar davant les institucions locals millores per la zona, una de les més problemàtiques socialment a la ciutat. Els veïns fa anys aguanten botellades nocturnes, aldarulls i conflictes derivats de la presumpta venda i consum de drogues i d'uns anys cap aquí també han experimentat un augment de les ocupacions il·legals. Segons fonts de la nova entitat, els problemes s'han disparat des de fa uns mesos fins a límits insostenibles. S'haurien ocupat locals abandonats on s'hi organitzen festes nocturnes, les quals s'allarguen fins a altes hores de la matinada. Molts habitatges de la zona també han estat ocupats il·legalment, el que, segons els veïns, hauria ajudat a degradar encara més aquesta zona del barri vell. Els mateixos veïns també estan tips de l'acumulació de deixalles als carrers, abandonades presumptament i, segons els veïns, pels qui han ocupat els pisos buits. La convivència amb tots aquests problemes és ja insostenible i demanen solucions urgents. Aquesta setmana, veïns del mercat municipal i representants de la nova entitat van tenir una reunió amb l'alcalde de Berga per expressar el seu malestar i la seva impotència davant l'augment dels aldarulls. Segons avança el diari Regió 7, l'alcalde va anunciar un augment de les patrulles de la policia local, especialment els caps de setmana, quan els aldarulls es multipliquen. També va anunciar la intenció d'instal·lar càmeres de seguretat en aquests carrers per prevenir i detectar aldarulls. Aquesta mesura és una de les que reclama el principal grup de l'oposició, Junts per Berga. A través d'un comunicat de premsa, Junts per Berga ha demanat mesures urgents per pal·liar la situació d'inseguretat a tota la ciutat. Per això han reclamat ampliar les zones amb càmeres de seguretat, millorar la il·luminació en alguns carrers foscos i crear una plataforma en la qual es puguin trobar grups polítics, associacions veïnals, comerciants i l'Ajuntament per tal de pressionar la resta d'administracions públiques i judicials per capgirar aquesta situació. Com a rerefons d'aquesta reclamació hi ha la manca d'efectius de Mossos d'Esquadra al Berguedà, insuficient per l'augment de la població de resultes de l'arribada de turistes interiors i estadants de segona residència. Alguns dies d'aquest estiu només hi ha hagut dues patrulles de Mossos per tota la comarca, un dispositiu del tot insuficient.